Avui tenim la sort de tenir nosaltres a la presidenta de l'ANC, la Carme. Tres minutets, però per favor, Carme, adreça'ns unes paraules. Perdoneu que us donaré l'esquena. Bon vespre, moltes gràcies per ser aquí. També moltes gràcies per haver-me ofert la possibilitat de cloure aquest acte tan interessant. Penso que tenim una taula magnífica, jo penso que un dels millors economistes del país estan aquí. Avui amb aquesta taula hem après dues coses, moltes, però dues. Una, que la independència de Catalunya no només és viable i factible, sinó també desitjable. I l'altra que hem après és que falten dones economistes. L'altra cosa. Per tant, això mirarem d'arreglar-ho en el... Mirarem d'arreglar-ho en aquest futur estat que hem de construir entre tots. Sí que voldria aprofitar per dir una cosa, que ja s'ha dit també. La independència no és un fi en si mateixa, és un mitjà per construir un país millor. I jo crec que tots i cadascun de nosaltres hem de ser responsables de construir aquest país. És una responsabilitat històrica que tenim. I ho hem de fer millor. És veritat que no serà gaire difícil fer-ho millor. És veritat. Però hem de poder oferir aquest país millor, aquest futur millor, als nostres fills i als nostres nets. Aquesta és la veritable responsabilitat. Això és el que hem de fer. I una altra cosa. És veritat que hi ha moltíssima gent, que potser pensa que nosaltres volem la independència per motius econòmics. Sobretot a Espanya. I jo me n'alegro molt, i ja ho sabem, que la independència és viable. Però hem d'explicar a Espanya i al món que nosaltres no volem la independència per motius econòmics, que també la volem per motius polítics, socials, culturals, lingüístics i econòmics, però sobretot la volem per dignitat. I això és el que hem d'explicar. Sí, per motius econòmics, però sobretot per dignitat. Perquè hem tingut durant 300 anys un estat que hauria pogut ser també l'estat dels catalans. I hauria pogut ser, però no ho ha volgut. No ho ha volgut. En lloc de tenir-lo a favor, l'hem tingut en contra. No ha volgut ser durant 300 anys el nostre estat. Doncs ara s'ha acabat. Ara en volem un que sigui nostre, que defensi els nostres interessos, que defensi la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra identitat, que ens ajudi a ser més feliços. I per tant, nosaltres des de l'Assemblea no ens agraden les terceres vies ni les vies alternatives. L'únic que ens agrada és la via catalana cap a la independència. Moltes gràcies. Bé, ens agradaria bé que us acompanyéssiu amb una copeta de cola ara mateix. Gràcies, gràcies. Molt bé. Bé, no ha estat molt bé. Sí? T'ha agradat? Molt bé, gràcies.